Què t'ha agradat més? O que anem a buscar Pintar-te la paper. cara, oi que sí? I què més? Què més t'ha agradat? T'ha agradat tot? No, perquè això tancat. Però Tot? podem estar més atent i buscar-te. Només li ha agradat pintar-se la cara. He vingut per una amiga que em va recomanar venir aquí de monitora i realment, o sigui, l'ambient noto que és com molt familiar, hi ha molta gent i al principi estava tot molt buit i més endavant cap a les 5, voltant de les 6 hi havia molta més gent i la veritat és que a mi m'ha tocat una àrea que bueno, als nens petits els agrada molt perquè és com allò, això d'estar quiet i estan jugant a cartes, a vegades costa, no? Ens hem centrat en zones com la que hi ha aquí al darrere de joc lliure, que és el que ells doncs, disfruten més amb l'edat del meu fill, i les manualitats encara li queden una miqueta lluny, però ho estem disfrutant.